tipo. Doncs així és, jo sóc el que et faig el retrac, com un dia a Catalunya Música. La Isabel Clara Simó ha arribat molt puntual i xerrant sense parar pels descosits mentre ens esperava per entrar. Tenia un diari gratuït entre les mans, en realitat el tenia sobre les cames, però bé, ens ha parlat diu que és una veu d'una valenciana pesada, que té la veu d'una valenciana passada per l'Empordà, que se li anava enganxant, per cert, a l'estimable Pere Mas. Al principi de l'entrevista anava enganxant una mica l'accent, dic, no sé què li passa al Mas. Deu ser per fer-se el simpàtic, perquè sabia que li caurien bufetades. Petons efusius, per cert, amb l'Àlex Gorina mentre anàvem a començar l'entrevista, i a banda de dir-vos que ahir va viatjar en tren amb els tricicles i d'aclarir-nos que parlen, ens ha demanat que no siguem dolents, això tot abans de començar l'entrevista. Ve vestida molt mudada, tota de fosc, amb uns pantalons foscs, uns mitjons, jo diria, grisos, una blusa molt maca amb tons negres, blaus, elèctrics, blancs, una joia també amb uns tons groguencs, les ulleres amb una muntura, diguéssim, vermellosa, així mig muntura a l'aire, amb un anell gran a la mà esquerra de color blanc i una pulsera a la mà dreta de turquesa i un rellotge d'aquests slim, molt finets. A banda d'això, s'ha passejat per la casa d'en Dalí. Hem sabut que han estat plegats al seu lavabo. Amb el Pla també va mantenir alguna relació, però amb aquest últim sempre estava enfadat i la cosa costava més. Sembla que no té Facebook, perquè ha fet cara d'estranyar quan sentíem el perfil digital, i també ha aclarit que els verds cels són molt bons. Això ho deia mentre el sentíem, el perfil. Tot i això, diu que té més de 10.000 peticions al Facebook. Per tant, jo dedueixo que sí que té un compte que va obrir un dia, però si no, no arribarien aquestes peticions, però que mai més no ha fet servir. No ho sabem, això quedarà sempre en dubte. Diu que com a bona valenciana és molt exagerada. A Sant Jordi es va oferir per signar llibres fins i tot del Punt 7, detall que ell li va agrair amb un breu striptease, que va estar molt bé. En Josep Maria Batista i Pere Mas han llegit el llibre de la Isabel Clara Simó en diverses ocasions i fins i tot han fet servir aquells calçotets blancs de cotó i marca XL que venien amb el llibre en algunes festes vikingues. Per cert, també he de dir que el Grasset també ha fet algun passi de models per damunt de les taules de la redacció amb el seu cos escultural. Ho vam veure fa pocs dies, Grasset. De jove va ser molt reivindicativa i encara ho és. Pere Mas, ets un error, així ho ha dit ella. I a banda de reivindicativa, d'amagatotis donava classes de català i oficialment de filosofia, però com resava un conegut filòsof, tot i que ella és més de lògica, tot passa. Pantarrell. Ara, no ens ha quedat gaire clar si la vaga que vas muntar al Muntaner o que vas recolzar al Muntaner va ser per unes places de pàrquing.